Avui tots són els protagonistes de la festa al Manco fins a mitjanit, moment en què les urnes decidiran qui representarà Joan Mas, Dragut, lloctinent i abanderat el dia de la patrona. Les votacions donen el sus a les festes de Pollença. Les votacions vol dir ja començar la patrona. Jo viure la festa, te lo veu guapo. Alguns fa anys que es presenten, altres viuran la seva primera jornada de votacions. La quarta ballada serà, ja me'n present. Hem ensenyat un guany de sort. Pollença tothom s'ho coneix, la gent coneix més o menys que tots els candidats i més o menys que tothom també sempre té un pot, un vot, triat ja des del primer moment que surten els cartells, les candidatures i això. Ara semblen tranquils, però a partir de les 6 començarà la veritable batalla entre moros i cristians. Hombre, jo em poso nerviós si gestit. Els altres dos no ho sé. Un nervi venen quan no t'hem d'ho recompte, que és quan t'has d'esperar i no saps si sortiràs, si no sortiràs. Però que ja durant dos dies, així com vagi passant, ja que vas acostant en un moment, a les 6 a plaça d'un convent, vull dir, un convent, i estar allà, pues, jo crec que sí que ja començaré a posar un poc nerviós. Més tranquils estan els representants de l'Ajuntament Vella. Enguany són l'única candidatura. Però malament nosaltres sortirem segur, però el cuquet va present. Tots es coneixen i encara que cadascú vol sortir elegit, diuen que entre ells no existeixen rivalitats. Tots tenen les mateixes possibilitats, tant com nosaltres, o Joan Masos, com moros, tots tenen possibilitats, tots. Jo crec que enguany estarà la cosa... Estarà justadeta. El darrer any ja ha estat bastant i crec que ja serà així. Als jardins del claustre es prepara l'escenari electoral. Les urnes i paperetes ja estan a punt. Té tant atractiu les eleccions de carres de la patrona com les eleccions municipals, com jo que diu. Fins a mitjanit no sabrem qui sortirà per la finestra de Can Joan Mas i defensarà Pollença del corsari Dragut.